El 1994, un incendi crema al Liceu. L'endemà mateix, es decideix reconstruir-lo. Tothom hi participa. Molts teatres col·laboren perquè no s'aturi la programació mentre duren les obres. L'octubre de 1999, el Liceu torna a obrir les portes. 15 anys després celebrem una nova temporada, plena de grans òperes pensada per tothom. Perquè tots som Liceu.